Eu sou Maria Bel Cobos García, porque tenho que ter apelido de Forasteiro, e venho nascer no dia 2 de 1943, novembro de 1943. Sou na Catalina Muná, das Portas da Solha, e venho nascer lá em 1943, dia 9 de novembro. Pois, como ainda pode ter tens, talvez fui dia ou não. De toda a sua vida? Es que no sé cuánto he vivido de toda esa vida. Hem anat a escola juntes. Han crescut juntes. Han combregat juntes. Sí, caigàvem sí. Encara juntes. Sí, que sí, sí. Poc, sí. Que anava un i se va sí. A la casa s'altra. Tu te vas casar primer que jo. Ara aquí... El carrer de Sant Ramon. Bé, el carrer de Sant Ramon. I aquí és el Tinyidor. Nosaltres això d'aquí... Aquí li dèiem Estinyidor, perquè Estinyidor està aquí. Perquè antigament aquí tenien totes les xerxes. I una de les persones que se cuidaven d'encendre el foc i de tenir-ho tot a punt era una predina meva. La meva predina, economia Catalina Discafé. Sí, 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 sí. I quan vien de... quan tenia... la caldera ja ben calenta, ben calenta, i posava a de dins, no me'n record que se diu, com un escarx, no? Sí. I ho tenia. Era per tinta, tenia. I ell posava en les xerxes, i quan feia pintura mitjoreta, a una hora que estaven allà, els atreien, i ell posava en les palangres i tot quedava un marrón com a beixet, un marrón un poc fluixet. En el carrer de Sant Ramon, les dones, posaven un toldus, que ara ja ho han llevat, però hi havia un toldus, i s'amullaven aquest toldus, i amb unes cadiretes d'això, belleses, d'aquestes antigues, cosien les xerxes. Eren dones, sí. Perquè ara són homes que cosen. Però llavors eren les dones dels pescadors. Sí. I no podien sortir fins a les 5, perquè eren parques de bou. I quan tornaven a les 11. Les dones feien el dinar, havien estat cosint, i després seguien... fins que els homes llavors s'aixicaven, ja, i eren les 5. I a les 5 llavors mullaven i venia la guerra, tots, i l'infanteria per avall. De Mallorca, de Santa Catalina, sí, perquè hi ha el carrer d'aquí darrere, i tots nosaltres. I aquell carrer era una festa de carrer. Sí, sí, a les 5 era això, en l'estiu, quan no hi havia escola, m'entens? Així, però fins a les 5 els infants no sortien. I jugaven molt a la pilota. A pilota, amb un cerco. I els marinos tornaven a tirar la pilota cap aquí. I era així que fèiem amistat nosaltres sí. Amb els marinos. Moltes de vegades fèiem mal temps a la mà, de vegades fèiem temporals de 8 i 9 dies. I se'ls va, el lleut de mon pare era un poc petit i no podia sortir d'esport. I bueno, hi havia misèria, entens? I mon pare, pues, aquests dies, passava el temps, es repassava tots els palangres, si faltava un ham, o un bressol que hi deia, i llevava un bressol, i en tornava a posar un altre de nou, i canviava un ham perquè estava un poc obert, tot això. I estava baix de l'escala, a l'entrada de casa nostra. I tot el temps amb una... cantava molt. Era alegre. I nosaltres al nit cantàvem amb ma mare, amb mon pare. I ma mare dins-se que volia... Estava rabiosa. Que anava més rabiosa que el dimoni. Primer van tenir l'Aurora i llavors van tenir Sant Antoni. Mon pare, moltes de vegades, a molt de dies, quan veia que era bon temps, per poder aprofitar bé el dematí, mos cridava a tots els nostres germans, que érem 5. I només amb ma mare, en 6 anys, va tenir 5 infants. I mos deia, ala, venga, ninetes, vos heu d'aixecar-vos, com heu d'ajudar, per escar els palangres. Els estius, quan va començar a venir turisme, varen posar unes casetes de bany, just davant l'hotel Marina, a mitges amb els dueños de l'hotel Marina. I llogàvem les casetes, aquestes casetes de fusta, i unes barquetes, feien quatre compartiments, i cada una tenia la seva porta, i ma mare en els que venia li donava, i quan teníem llenassa, quan teníem solver booking, que diu, pues teníem un passillo i penjaven la roba allà, no m'entens? I teníem betes, 3 betes d'aquestes, i teníem un parell de velomars, amaques d'aquestes, i mon pare feia excursions. Teníem el Gabrielín, també,
una altra barca que se deia el Gabrieli, i amb aquesta barca mon pare podia fer excursions. L'aventura tenia uns anys, 10 o 11 anys. Antes d'anar a escola. Que nosaltres entràvem a les 9. I després, tot d'una que mon pare ja havia partit i li havien duit les palangres a devora sa barca, mon pare se n'anava amb un dels meus germans a un home que tenia. Tenia un home, quan els meus germans eren petits. I se n'anaven i calaven per allà on trobaven, m'entens? I així tornava a venir, i després tornava a fer palangres, llevàvem les que caigia a vent, els tornàvem a fer, i hi havia dies que feia dos jornals. I els dies que no feia dos jornals, pues, venia amb el Gabrielín allà a la platja, i agafava sis o set estrangers i se'ls endua a la Canobra, a la cala de Deià, m'entens? I mon pare estava molt, molt content, perquè sempre hi havia propines i tot això. I en l'estiu fèiem un bon estiu i podíem passar l'hivern. Però, quan ja se feia dins el mes de març o això, ja començàvem a anar un poc tors. I tanta sort que en el port aquí hi havia una tenda, en el fons del port. I aquest senyor, o aquest home, era el forner, i nomia Joan Oliver. I la seva Antònia, la seva dona nomia Antònia Lledó. Sí. I anàvem a comprar en aquesta casa, ens donaven tot el que podíem. Podien anar a les tres tendes, per tot feien espera. Sí, per tot feien, però nosaltres teníem el costum d'anar només en aquesta... Sí, sí, fiaven a tots els pescadors. I després, quan venia la temporada bona, doncs m'ho anàvem i pagàvem tot això. Son pare va venir la Puríssima de Lourdes. Sí, la això també ja ho he escoltat. Idò, però això és d'aquí. I va passar per la Figuera, per tot, Solla, per tot. L'havien duit per tot a Mallorca. Idò, ell després va estar de ves un mes, que cada dematí, de ve les 6 del dematí, amb una rama d'olivera. D'olivera. Se passejava per tot. Santa Maria, Mare de Déu. I passes pel balcó, sortien sabates, sortien coixins. Mon pare va venir aquí destinat amb el Miranda. Va anar a Portopí. Ell el destinaren a Portopí, amb l'almirante Miranda. I allà va conèixer mon mare, que mon mare també venia de la península. Si era Cabo Primera, Fogonero. I família de pescadors. Tenien tres traïneres, i ja t'ho he dit, se'n va anar de 7 anys a la marina, perquè li agradava molt la mar. Resulta que nosaltres vàrem ser el primer grup que varen examinar la gent. Que no varen ser els primers que es varen el certificat d'estudis. Que havien de tenir tothom el certificat d'estudis. Que si de tal fetge no tenia el certificat d'estudis, no podies anar a fer feina. No podien anar a fer feina. Sí. I els que feien feina havien d'anar vespre a escola, perquè si no tindrien feina. Quan varen començar ja a tenir 14 anys, jo vaig començar a la fàbrica, sí. Però abans de tenir els 14 anys, jo vaig fer feina... A guardar ninets... No, jo no guardava ninets, però anava a una senyora que tenia una tenda de souvenirs i me deia, guarda la meva dependenta, perquè li agradava molt el vi. Diu, i quan acabes dia, va moixa perduda, se bevia un bon vi així. I tu li ajudes a tancar, perquè jo no sé si tanca bé o no tanca bé. I jo anava, això era, quan acabaves l'escola, que acabàvem, que aquí no era, a les 5. A les 5. Anava cap allà, i aquesta foto que teniu en el llibre, aquesta està feta davant d'aquesta tenda, que estaven allà a la bodeguita i tot allà a la torre, allà. I després vaig anar amb una altra senyora que feia banderins, que era pels camarots dels barcos i dels... i d'avions, saps? I jo li creava les figuretes, li dava pegament, i ella, també això part de l'escola. I després vaig començar a la fàbrica, amb 14 anys, que m'ho daren el certificat d'estudis i vàrem poder anar a fer feina, perquè fins que no tenia el certificat no podies anar a fer feina, amb bicicleta. Quan estaven de dependents, sí, xerraven totes les llengües, perquè per dir gràcies, en danès, tac-tac. Sí, no, però... I feta la maixina, i feta mà, i quantos sí, d'aquests... Els empentinàvem amb els turistes. No, quan ens vàrem casar amb en Toni,
tenia una tenda ja, una tenda d'això de brodats. I en aquests moments em van agafar dues més. I de cada any vàrem anar prosperant, i vàrem arribar a dues cinctenes. El meu amo era taxista. Bé, era pallès, tenien molta terra i tenen pallesia. Però ell, quan jo el vaig conèixer, tenia un taxi. El que després sí que va fer de pescador. Perquè després, quan tenien ja les quatre nines, quatre no, tres, les tres nines majors, la petita la tinguérem aquí en esport. Va resultar que eren massa boques i nosaltres pagàvem el metge, no era segur, ho havien de pagar. I no podia ser. I se va posar de motorista a dins una gambera, aquestes gamberes, i així mateix va fer molt d'any de feina en Miquel. També un dia hi havia allà de baix a Lonja, hi havia un munt de pescadors, i xerraven, i feia mal temps, i ell se va agafar en el braç del meu home i li va dir: Miquel, diu, tots estan locos per anar a pescar, i jo me faig el loco per no anar-hi.